συνέχεια. Bueno, vaig fer posar expressament per fer això, ja. Fota-li més per fer números. No us poseu al davant, carinyo, no us poseu al davant. Thank you.
Passa, amb la salada, que són una cosa.
parlen d'allà sempre. Quan anava de l'Occió, així com si anava a comú. Em passo el port a la mà. Thank you.